L'Institut Escola Eixample està situat al centre de la ciutat de Barcelona, al carrer València, entre Rambla de Catalunya i Balmes. El seu entorn és plenament urbà, amb abundant trànsit rodant, fent que comporta un alt nivell de contaminació acústica i ambiental. El nostre projecte consisteix en acompanyar l'alumnat a fer una anàlisi d'aquest entorn, identificar punts de millora i animar els infants a proposar canvis per aconseguir un espai més acollidor, més pacificat i menys contaminat. El vídeo final serà un recorregut pel carrer València, entre Balmes i Rambla Catalunya, enriquit amb les propostes de millora dissenyades per l'alumnat en cadascun dels punts que han prioritzat. Dibuixos, fotografies, maquetes, text. Durant el trajecte centrarem l'atenció dels destinataris en cada racó dissenyat per l'alumnat, on poden aparèixer persones gaudint plenament dels nous espais creats. Pretenem inspirar la comunitat a reconsiderar l'entorn per crear espais per a tothom. El projecte ha impactat en tota la comunitat educativa, creant un marc de treball en xarxa per l'alumnat, els docents, les famílies i les entitats externes col·laboradores. Entre tots i totes ho podem aconseguir. Ens ajudeu?